No sé si em pot explicar què passa. Bàsicament, nosaltres som emprenedors de l'any passat, que hem emprès un negoci i ens hem quedat sense l'ajuda que ens van prometre la Generalitat, perquè han retallat i no n'hi ha diners. A tots ens han enviat un recurs dient que no n'hi ha falta pressupostària. Llavors estem aquí demanant els nostres drets. Vostè va posar en marxa un negoci. Sí. I ara la Generalitat diu que no té calés per pagar-li la subvenció a... Exacte. Em pot dir quin import era, ja, més o menys? Aviam, arran de 4 a 5.000 euros, més o menys, perquè depèn també del negoci que montis, depèn de diverses coses. No és un pressupost únic per tothom. I vostè va decidir muntar un negoci de...? Jo tinc una herbodietètica en un centre de teràpies naturals, a Barberà del Vallès. El fet que la Generalitat no pagui la subvenció que es va comprometre posa en perill el seu negoci? No és que el posi en perill, però se suposa que el primer i el segon any de negoci normalment és molt complicat de portar-ho endavant, i més amb els temps que corren. Llavors, si la Generalitat ens diu que ens donarà una ajuda per incentivar una mica l'economia a la població que estiguem i en un futur de crear llocs de feina, ens costarà molt més, evidentment. De fet, era l'anterior govern, no? Però és evident que el govern que ve ha de ser una decisió. Sí, exacte. D'acord, moltes gràcies. De res.